un pas que ens sembla essencial cap a el fer de la nostra una ciutat cada vegada més universitària i cada vegada més esportiva també. En aquest sentit, sabeu que ja feia molt de temps que des de l'Ajuntament d'Ontinyent veiem com una prioritat absoluta el acometre les obres de renovació de la pista d'atletisme. Les obres de renovació de la pista d'atletisme són unes obres d'una quantia important, però sobretot aquesta necessitat que ja vos dic que crec que era acuciant des de feia molt de temps, que venien reclamant-se a més des del Club d'Atletisme de la ciutat, va anar fent-se cada vegada més important per la presència de la carrera de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport al campus d'Ontinyent. És a dir, jo crec que si nosaltres com a ciutat ja teníem l'obligació de tindre una pista que està més que amortitzada i que requeria d'unes millores, i aquesta necessitat encara es fa major des del moment en què apostem per ser una ciutat universitària que aporte un grau com el de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Hem de dir que en aquest camí hem trobat sempre l'ajuda tant de la Diputació de València, en aquest cas a través de la diputada de l'àrea, com de la Universitat de València. Perquè en aquest protocol d'intencions no sols anem a abordar la millora o pràcticament la renovació de tota la pista d'atletisme a través d'un conveni que pressuposta uns 600.000 euros per a dedicar a instal·lacions esportives, sinó que a més, gràcies al recolzament de la universitat, anem a dotar també a l'edifici d'una nova planta, al nou edifici del campus d'Ontinyent d'una nova planta en la que van invertir-se aproximadament $1.000.000 aproximadament, i per tant estem parlant d'un protocol a través del qual invertirem a la nostra ciutat més d'1.000.000 en millora d'infraestructura educativa i d'infraestructura esportiva. Per tant, crec que estem en un dia d'enhorabona, crec que és una molt bona notícia per a Ontinyent, i crec que això demostra que quan hi ha voluntat, quan hi ha cooperació, tot és possible. Estem parlant d'un conveni a través del qual l'Ajuntament d'Ontinyent va ficar 200.000 euros, la Diputació de València va aportar 400.000 i la Universitat de València va aportar algo més de 500.000 euros. Per tant, estem parlant d'un conveni en el que una vegada més queda demostrada que la suma dels esforços sempre ens du a un millor lloc, en aquest cas a fer de la nostra una ciutat universitària i a més una ciutat esportiva. En aquest cas estem donant tant la Universitat de València per una banda com la Diputació i el mateix Ajuntament d'Ontinyent, estem expressant en un recolzament econòmic unes millores de les pistes d'atletisme, per tant, dels magnífics serveis esportius que té aquesta ciutat i, per altra banda, també de les instal·lacions que conformen el campus universitari de la Universitat de València a Ontinyent. Per tant, millores en allò que els estudiants i estudiantes disposaran per al seu treball. Jo crec que la presència d'una universitat en una ciutat, i aquest seria un paradigma, en aquest cas d'Ontinyent, no només són estudis de grau. En el cas d'Ontinyent jo crec que és un veritable paradigma perquè es dona, per una banda, una voluntat expressada per la ciutat d'Ontinyent. Voldria recordar que la Universitat de València és medalla de la ciutat, una medalla atorgada per el ple de l'Ajuntament i, per tant, d'alguna manera això genera un vincle, genera una legítima obligació, un lligam, que és no més de conveni o no més de treball, sinó fins i tot emocional, entre la Universitat de València com la universitat pública més antiga, històrica, més de 5 segles d'història, compromesa en la projecció territorial, en aquest cas en la ciutat d'Ontinyent. Però la presència d'una universitat té que anar necessàriament sempre molt més enllà que la presència d'uns estudis de grau. Té que anar en estudis més especialitzats, en conferències, en presència cultural, en exposicions, en l'Orquestra Filharmònica de la Universitat que vinga a Ontinyent a fer un concert. És a dir, en aquest viure de la ciutadania, la presència d'una institució com la Universitat de València, que forma part del patrimoni dels valencians i valencianes. Per tant, avui és un dia, ho ha dit el senyor alcalde, és un dia de joia, és un dia festiu, no? Però no és més que un pas més d'una presència en la qual els dos parts, la ciutat, el seu ajuntament, la Diputació, la Universitat de València, col·laborem, treballem colze a colze, aportem cadascuna de les institucions el millor que sabem i podem per a algo que té que repercutir en el benestar de la societat. El projecte educatiu és el projecte social més important. Per tant, jo vull manifestar en la meva condició de rector de la Universitat de València l'agraïment institucional per haver estat
entesos, per haver estat recolzats i per haver trobat en la ciutadania d'Ontinyent i en el seu alcalde i també en les altres institucions un esperit positiu al voltant de la nostra universitat. Es un plan de inversiones que ponemos en marcha con la finalidad de poder resolver toda esa escasez en mantenimiento de las instalaciones deportivas que tienen los ayuntamientos de la provincia de Valencia. Por tanto, este convenio, esta firma de este convenio entra dentro de ese plan y sobre todo me alegra especialmente que la firma se haga junto con la Universidad de Valencia, ¿no? Porque siempre las sinergias que se crean, ¿no? Entre el mundo de la educación y el mundo del deporte es especialmente importante. Es ideal, ¿no? Además, que tanto la política como el mundo de la educación avancemos juntos y en ese sentido es un orgullo poder participar de la firma de este convenio. Por mi parte nada más, dar las gracias al rector de la universidad y al alcalde de Ontinyent y presidente de la Diputación por haberme invitado a este acto y simplemente demostrar nuestra col·laboració sempre en el futur. El que firmem és un acord d'intencions precisament perquè per firmar el que seria el conveni com a tal cal tindre el projecte. Per tant, el projecte està en procés de redacció. La nostra voluntat, des de luego, va ser sentar-nos amb els clubs de la ciutat, està així també el regidor d'Esports, que va encarregar-se precisament d'aquesta tasca, una vegada tinguem redactat o començat almenys a redactar el projecte, per tal de que una vegada fem l'obra, evidentment, aquesta obra responga a jo crec que a una reivindicació històrica, no? I per tant jo crec que és el moment, ho hem parlat moltes vegades, no sols de renovar el que és la pista en si, sinó tots els utensilis que van lligats a la pista, des de valles fins a la gàbia de pes o tot allò que realment va lligat a que es pugui dur a terme una pràctica esportiva de qualitat. Per tant, en aquest moment estem redactant el projecte, una vegada tinguem el projecte sabrem de què quantia econòmica estem parlant i sí que és cert que el que ens va limitar, que jo crec que no és ninguna limitació, però el que va establir el màxim al que es podem arribar és la signatura del conveni, que sí que marca un màxim de 400.000 euros d'aportació per part de la Diputació de València i un màxim de 200.000 euros per part de l'Ajuntament d'Ontinyent. Per tant, estem parlant que anem a destinar a aquesta inversió, o si hi ha sort i podem clavar alguna millora en altres infraestructures esportives, anem a dedicar a les infraestructures esportives 600.000 euros a través d'aquest conveni.